al Municipal d'Ascó, repartiment de punts entre un Ascó de Santi Castillejo, que queda sisè després d'aquest empat, i un Figueres que queda novè després d'aquest golaç de Gil Muntadas. Com controla, com retalla i com col·loca, i amb quina classe. 0-1 al minut 62. És el, no està malament, vuitè gol de Gil Muntadas des de l'inici de la Lliga. Empataria l'Ascó minuts després, al 75, és a dir, manca d'un quart d'hora per arribar al final del partit, i és Andreu Guiu qui supera extraordinàriament a Aroca, el porter del Figueres, i estableix l'1-1 definitiu. Tot i l'empat, la Unió Esportiva Figueres queda fora matemàticament de jugar la promoció d'ascens. El Xavi Ramon, victòria d'un Terrassa, que veiem de blanc, i que transforma el primer gol de falta. Així, un golaç d'Àlex Fernández que avança els terrassencs a manca de 5 minuts per acabar la primera part. Empataria el partit del Vilassar al primer minut de la segona. És Eric Jiménez qui, en jugada personal, envia la pilota al fons de la xarxa, pràcticament pel mateix forat que havia marcat el Terrassa. 1-1, minut 46. S'emporta la seva mà a l'oïda dient què passa? Hi ha algun problema? No. 1-1, empat al Vilassar, l'1-2 el marca Carreón, quart gol a la Lliga, de cap pel Terrassa, i l'1-3 definitiu al minut 64 a càrrec de Carlos Martínez. Un gol que deixa el Terrassa al cinquè lloc de la classificació amb els mateixos punts, 57, que la Pobla. Imatges del Municipal de Vilafranca, on l'equip local ha guanyat fàcilment al Gavà gràcies a un hat-trick de Josep Ramon Sardà. Aquest és el primer al minut 16 de la primera part, amb la canya sempre a punt, després de rebre una passada de la mort de Ton Ripoll. 1-0. El segon ha vingut al minut 54 de partit, després d'aquesta boníssima passada d'Oribe, que fa que Sardà superi Pol Busquets. Recordem que el Vilafranca aquesta temporada ha treballat de valent després d'arribar a les semifinals de la Copa Federació. I aquí vindrà el tercer gol, la manca d'11 minuts pel final, després d'aquest xut d'Oribe, i entre el porter Pol Busquets i el pal rebutgen la pilota per, de nou, Sardà fer el seu hat-trick particular i marcar el tercer del Vilafranca. Un Vilafranca que queda justament a la zona mitja de la classificació, al desè, mentre que el Gavà ja fa setmanes que ha baixat a primera divisió catalana. El Municipal de les Fontetes, el 3-1, comença amb aquest gol d'Albert López al minut 9 de la primera. Triomf dels jugadors de Toni Carrillo davant d'un Castelldefels dirigit per Miqui Carrillo. El segon arriba d'aquesta forma. Pitu, minut 30 de la primera. Retalla diferències pel Castelldefels a un Matell amb aquest llançament fluix però molt col·locat. I el 3-1 definitiu l'estableix Juli de penal. En el Municipal de la Pobla de Mafumet, un gran partit que ha donat els 3 punts a la Pobla gràcies a aquest golaç de Pol Ballesteros. 1, 2, 3 i cap dins. És el quart gol a la Lliga de Pol Ballesteros, que instal·la el conjunt de Juan Manuel Pavón al quart lloc de la classificació. Per la seva banda, el Sant Feliuenc queda sisè per la cua. Presteu atenció a aquest gol de Toni Larrosa amb el número 18. Juga al Prat i és un gol que fa el Feliu Codina. Supera 1, 2, 3, 4, 5 i creua davant de la sortida d'Andrés, el porter de l'Horta. Toni Larrosa, no m'he equivocat, Toni Larrosa. És el sisè gol que fa pel conjunt de Pedro Dorera des de l'inici de la temporada. Així s'avançava el Prat, el Feliu i Codina. Empataria el conjunt de Nacho Castro, l'Horta, que seria expulsat al minut 90 de partit. L'empat l'aconsegueix Sergi Arranz, que fa així el seu 14è gol al campionat de Lliga. Es troba a 3, només a 3, de Pedro Manzi, de l'Hospitalet, que lògicament en porta 17. Després d'aquest partit, l'Horta queda 11è a la classificació, ni opcions per pujar ni opcions per baixar, mentre que el Prat queda 7è. El gol definitiu del conjunt de Pedro Dolera el faria Àlex Poves al minut 2 de la primera part. D'aquesta manera, Àlex Poves és el 12è gol que marca des del principi de la Lliga. Segona setmana de Ramon Gatell a la banqueta de l'Europa. La setmana passada guanya l'Horta i avui ha guanyat a Palamós. Ha començat tot al minut 28 de la primera amb aquest gol d'Uri Fernández pels escapulats.
que començava a encarrilar la victòria definitiva, l'Europa té encara el somni de jugar la lligueta de promoció a la segona divisió B. El 0-2, a càrrec de Manuel Raillo, que per cert en aquest partit ha fet doblet. Aquest és el primer dels dos, un Raillo que ja en porta 13 gols des de l'inici de la Lliga. Abans de veure el segon de Raillo i tercer de l'Europa, veurem com retalla distàncies al Palamós gràcies a aquest gol de penal que assenyala l'àrbitre Sánchez Aparicio, un penal que transforma Henry Gilham. 5 gols en el que portem de temporada. Aquest gol el transformaria a manca de 9 minuts pel final i pràcticament sobre el minut 90, de nou, com hem dit, Manuel Raillo, una extraordinària vaselina davant del porter Quintí. Estem al Vallès Oriental per comprovar l'empat a 0 entre Granollers i Reus B Cambrils. Aquest empat a 0 li dona al Granollers un puntet i el col·loca quart per la cua, 2 punts per sobre del Palamós, que marca el descens amb 31 punts. El Narcís Sala, amb més de 1.000 espectadors a la graderia, victòria contundent d'un Sant Andreu de Miquel Azparren, que marca el primer gol gràcies a el Jadi, minut 74 de partit. Tan sols 3 minuts després, és Alfred qui marca el segon de l'equip quatribarrat, després d'aquest xut previ al pal. Val a dir que amb aquesta victòria el Sant Andreu li treu a l'Hospitalet el segon lloc de la classificació, tots dos empatats a 65 punts, però per gol averaix l'equip de Miquel Azparren és segon, l'Hospitalet tercer i Poble Mazumet és quart. Hem vist dos gols, ara veurem el tercer, és un penal que provoca Josu Rodríguez, que assenyala Moreno Villa Écija, l'àrbitre del partit, que el propi Josu, establint el vuitè gol des de que ha començat la temporada, fa el tercer i definitiu gol del Sant Andreu. I aquests són els resultats de la jornada número 36 d'aquest grup cinquè de la tercera divisió, on s'han fet 29 gols amb 5 victòries locals, 2 empats i 3 victòries a domicili. És líder màxim golejador de la categoria de moment, Pedro Manci de l'Hospitalet, amb 17 gols. I aquesta és la classificació a manca de 2 jornades, 6 puntets, molta emoció per jugar al play-off i molta emoció per decidir si serà Palamós o Granollers qui baixarà de categoria.